Per violència sexual, eh, nosaltres entenem des de la nostra perspectiva, experiència, no? i eh, segons les lleis que han no entrat en vigor actualment, eh, tota, tota um, activitat que força una altra persona a tenir una relació o a tenir un comportament que no desitja, o que no desitja de forma conscient. La violència sexual eh, és una violència mm, invisibilitzada, és una violència mm, molt freqüent i universal que afecta prioritàriament a les dones i que és eh, un tipus de violència masclista mm, practicada arreu. Incluïm dintre de les, de les violències sexuals no només la violació, que seria la, la violència sexual més coneguda, sinó també altres tipus, com és l'abús sexual, l'abús sexual infantil, per exemple, el que és eh, l'assetjament, l'assetjament sexual, que pot produir-se en àmbit laboral, en àmbit eh, d'amistat, eh, i altres tipus, com són la eh, mutilació genital femenina, i els matrimonis forçats. El que nosaltres recomanem fer després de qualsevol situació en la que t'hagis trobat violentada sexualment, desconcertada o que, que sospites que pot haver hagut alguna situació relacionada amb l'abús o amb l'agressió, és primer compartir-ho, és a dir, compartir-ho amb qui sigui, amb amics, amb les persones que tinguis més confiança. Després, Vindre a visitar-te en un centre sanitari, però en un centre sanitari tenint en compte que en els centres sanitaris t'han de solucionar o han de garantir que tu ets atesa de forma biopsicosocial, és a dir, que quan estan evaluant el, el, el dany o el perjudici en la teva salut d'un fet violent o agressiu o d'abús, estan valorant el dany que t'han fet físicament, les possibilitats de risc de contagiar-te o de tenir problemes secundaris a aquesta situació i l'impacte emocional, perquè l'impacte emocional és importantíssim. En quant a la demanda d'ajuda, doncs, eh, comentar-ho en el teu entorn més proper, eh, dirigir-te també en, el, en els serveis de protecció a les víctimes en cas que vulguis posar denúncia o de que pensis que la teva seguretat segueix amenaçada, per exemple, aquelles eh, violències sexuals que es produeixen en l'entorn de la parella mm -hmm. o en l'entorn d'una amistat, on, on l'assetjament continua. Mm -hmm. És a dir, primer posar-te, no, eh, protegir-te, protegir-te. Després buscar ajuda en serveis sanitaris, serveis de, de jurídics, per tot el que és el procediment judicial, i després buscar ajuda en el teu entorn més proper, a família, amistats, fins allà on a, a tu eh, et sigui eh, satisfactori, sense forçar tampoc. És a dir, parla amb qui tu eh, consideris que t'escoltarà, que t'entendrà, que no et qüestionarà i que et donarà ajuda la resposta més habitual és el desordre, o sigui, no entendre el que ha passat, la inquietud, la desorganització mental, que els discursos no siguin massa coherents, el sentiment, o sigui, la justificació del que ha passat perquè en el fons estàs intentant justificar la culpa que sents, no? no entendre per què ha passat la situació. O sigui que és una situació d'estrès bastant, bastant important. Físicament ens hi podem trobar amb les lesions que ens hi podem trobar, des de uh, situacions molt lleus físicament, perquè a més si hi ha hagut doncs, consum d'alcohol o algunes drogues de, de submissió química, o el que sigui, doncs, llavors la resistència física és molt lleu, no? llavors només haurem de controlar els riscos biològics però podem trobar-nos i ens hem trobat en situacions molt greus secundàries a l'intent d'agressió. Eh, és molt important demanar ajuda i estar amb ajuda d'experts, és a dir, persones que entenguin el postraumàtic des de la perspectiva de gènere, perquè és una cosa molt complicada de, de trobar. S'ha d'intentar localitzar persones que siguin expertes en aquest, en aquest tema, perquè si no et recondueixen amb un altre tipus de de problemes que no té associat al fet que el que t'ha passat a tu és un delicte associat a un, a un concepte, a un valor estructural social. No? I això també ajuda molt a recuperar-se, perquè tu t'allunyes de la culpa de ser una persona agredida. Doncs els tres missatges que jo li donaria a una persona que ha patit una agressió sexual és, el primer és que no és culpable, perquè és un dels sentiments que apareix més ràpid, la, sen la sensació, el sentiment de culpa del que li ha passat, que ella no és culpable, que ella és una víctima d'un delicte penat. Aquest seria el primer missatge. El segon missatge seria que mm, s'ocupés o cuidés de la seva salut i demanés ajuda per fer aquesta aquesta recuperació de la salut que pot quedar molt compromesa després d'una agressió sexual. I tercer, que d'alguna manera eh, tornés a confiar en l'entorn, que és una cosa difícil, un cop ha succeït això, les, eh, la família i les amistats el primer que han de fer és escoltar amb empatia, sense jutjar, sense qüestionar. Moltes vegades el que necessita la víctima en els primers moments sobretot és un suport emocional en el sentit no, eh, generós, eh, d'aquí no no anem a qüestionar res i un suport logístic. T'ajudem a organitzar-te, t'ajudem a t'acompanyem a fer la denúncia, t'ajudem a anar a l'Hospital Clínic, a, a que et facin la revisió, t'ajudem a buscar la cita per eh, l'advocada. Eh, tots aquests aspectes que semblen molt del dia a dia i molt fàcils, mh, després d'una agressió poden quedar amb amb molta dificultat de ser executats duna manera àgil i funcional. Els familiars i amics que volen donar suport a una persona que tinguin a prop, que, els, que li hagi passat un, un tema d'agressió o violència sexual, s'han d'informar. Trigarà molt en aclarir que aquesta situació, és a llarg plaç. I això, les persones que estan al seu costat han de ser conscients. I la formació els donarà eines per ajudar-la i per ajudar-se entre ells a ajudar-la.